Doncs el nostre projecte consisteix en valorització de restes de productes marins que no són aprofitats a dia d'avui per la indústria alimentària. Per tant, el nostre objectiu és reintroduir-los a la cadena alimentària, transformar-los en diferents productes i que arribin al mercat. Per tant, tanquem el cicle d'economia circular. El programa Brunet on Campus de la xarxa ens ha ajudat a organitzar el projecte, veure quines mancances teníem, què és el que ens necessitem, bàsicament ordenar les idees, donar-li forma al projecte i ara ja veiem més clar cap on hem d'anar, quins són els següents passos per poder arribar al mercat. Els propers passos per portar al mercat el nostre projecte serien la validació del mercat i una validació de l'estratègia de màrqueting. També seguir fent més entrevistes per conèixer el mercat, quines necessitats n'hi ha, com es podria comercialitzar i quins serien els nostres clients principals. Hem desenvolupat una plataforma flotant de formigó pel desenvolupament de l'energia eòlica marina. Doncs sobretot ens ha permès veure el nostre projecte o el desenvolupament dels nostres projectes d'un altre punt de vista, més proper al món de la transferència de la tecnologia al món de l'empresa, al món del business. Doncs ara mateix estem en busca d'uns 5 milions d'euros per desenvolupar un projecte demostrador que ens permeti validar la tecnologia i la seva instal·lació. Minka is a citizen science observatory focused on collecting data regarding the SDGs. I think the program was really valuable. We now have a framework as a group in order to generate hypotheses for having Minka be sustainable, and we're able to validate these hypotheses, and we have a framework now for that we can carry out to make the platform more sustainable. It was really important, as we learned in the program, to get out of the way. So that's precisely what we're going to be doing next. We have a few interviews already scheduled, and we're going to continue validating our hypotheses and learning more and changing our assumptions as we get feedback from the marketplace. The other next steps that we're going to be taking is focusing on consolidating the community. And in addition, following again the framework, sitting down collectively as a group and really narrowing down on some of the value propositions available. Doncs el nostre projecte consisteix en fer una unificació en el coneixement hidrogeològic i tot el tema de la gestió dels recursos hídrics, unificar tot aquest coneixement i tota aquesta experiència en les noves tecnologies i noves eines que permetin fer una gestió molt més ràpida, molt més sostenible del recurs hídric, implementant intel·ligència artificial, machine learning i tot aquest tipus de tecnologia dins del que vindria a ser la gestió del recurs hídric en general, sobretot en aquest context de sequera que estem visquent. El programa Brunet el que ha fet ens ha ajudat molt a tot l'equip a apartar-nos una mica només de la part tècnica i a poder focalitzar-nos sobretot en la proposta de valor del nostre projecte i fer una mica d'anàlisi de mercat per veure la viabilitat del producte que estem oferint. Els següents passos per dur a terme el nostre projecte Mercat és
validar una miqueta el que és la proposta de valor que estem oferint, tant a nivell de Llatinoamèrica, que és on ja tenim mig pas a dins, i sobretot a nivell estatal i europeu. Un cop validat tot aquest mercat, diguéssim, ja seria la constitució formal de l'spin-off i poder créixer a mesura que passa el temps. Bueno, el meu projecte bàsicament consisteix en mesurar el cortisol a l'aigua en les granges de peixos com a mesura d'estrès, ja que l'estrès, una reducció de l'estrès incrementaria la qualitat i la producció dels peixos, i bàsicament ho fem d'una manera no invasiva, de manera que no provoquem cap molèstia als peixos. Aquest programa ens ha ensenyat a pensar d'una manera com més empresarial, deixant d'un costat la part més científica, que és com el que estem acostumats nosaltres, i ens ha ensenyat això, a dissenyar, a pensar com realment un empresari voldria. Primer de tot, hauríem de fer uns contractes de confidencialitat per poder testar-ho en empreses i comprovar si realment el nostre producte funciona, i llavors també, si en cas que funcionés, començar a fer patents i contactar amb els contactes que hem après i hem contactat durant aquest curs i seguir endavant.